concentració pacífica davant l'Ajuntament d'Esparreguera aquest dimarts 13 d'octubre de l'any 2015 a 8:15 del vespre. Baixa el lema "Per la democràcia tots som 9 de novembre". Un acte popular de suport de la ciutadania a les institucions catalanes i als càrrecs imputats per haver tret les urnes per votar el passat mes de novembre. Acabem el manifest, si voleu passar per aquí darrere la taula, que s'està signant la carta pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Tenim còpies. L'Assemblea Nacional Catalana havíem convidat l'alcalde, Eduard Ribas, per tal que com a representant del nostre municipi, que forma part de l'Associació Catalana de Municipis, ens acompanyés avui aquí i llegís el manifest del Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Tot i no estar d'acord amb les imputacions als nostres representants al Parlament de Catalunya, no creu que com a alcalde hagi de polititzar la justícia i ha preferit no participar de la concentració. Així doncs, llegirem el manifest representants de l'Assemblea Nacional Catalana i d'Òmnium Cultural d'Esparreguera. Manifest del Pacte Nacional pel Dret a Decidir contra la imputació de les autoritats catalanes que van fer possible la votació del 9-N. L'Assemblea Nacional Catalana, Òmnium Cultural, l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis ens adherim al manifest del Pacte Nacional pel Dret a Decidir. El fem nostre i demanem als nostres associats i a tothom que s'hi vulgui sumar. El Pacte Nacional pel Dret a Decidir reitera que el dret a decidir el futur polític i institucional de Catalunya és inherent a la ciutadania catalana, en virtut del principi democràtic i del dret que tenim com a nació. Tots els intents d'exercir aquest dret no han sigut possibles per l'oposició del govern de l'Estat, que mai ha proposat cap alternativa. El govern de l'Estat ha judicialitzat tots aquests fets, defugint les seves responsabilitats polítiques en aquest àmbit i generant una anomalia democràtica en el funcionament de les institucions que priva la ciutadania de Catalunya del dret democràtic a decidir el seu futur polític. En aquest sentit, denunciem per antidemocràtiques les querelles adreçades al president de la Generalitat, senyor Artur Mas, a la senyora Joana Ortega, exvicepresidenta del govern, i a la senyora Irene Rigau, consellera d'Ensenyament, encausats pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per la consulta al poble de Catalunya del 9-N. Les entitats institucionals polítiques i significatives de la societat civil que integrem el Pacte Nacional pel Dret a Decidir denunciem aquesta judicialització i ens mostrem corresponsables amb la convocatòria del 9-N feta des de criteris democràtics i cívics i que ha sigut resposta massivament pel poble català. Visca Catalunya! Visca!